Avui hem vingut a Granollers, al Mercat Audiovisual de Catalunya, a presentar el projecte Catalunya Media City, el hub de l'audiovisual i del digital de Catalunya. Avui hem explicat les tres accions principals en les quals estem treballant des del programa Catalunya Media City, que són, en primer lloc, l'ampliació i l'adequació de la nau de turbines perquè esdevingui l'equipament públic per al foment de la formació, la innovació i l'experiència en l'àmbit audiovisual i digital. Més enllà hi ha també un pla per impulsar l'activitat econòmica i la creació d'un parc audiovisual i digital als terrenys adjacents a la nau de turbines, a Sant Adrià del Besòs i Badalona, en el qual sigui d'interès i es puguin establir les empreses del sector que puguin fer una realitat público-privada, amb la força d'aquest equipament públic i amb la força de les empreses de l'audiovisual i el digital en el sector. I ja sortint del marc de les Tres Xemeneies, però també dins del programa del projecte Catalunya Media City està l'ampliació del Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa, amb la creació de dos grans platós de 2.200 metres quadrats i 1.000 metres quadrats per pal·liar la mancança d'infraestructures grans en el sector audiovisual català.